Bona tarda. Ens trobem en un nou seminari en línia des de la Fundació Bofill. Us agraïm moltíssim a tots els que ens seguiu des de casa, des de l'escola, des de l'institut, des d'allà on sigui, sobre el tema que avui tractarem, que és l'aprenentatge cooperatiu. La Fundació Bofill va organitzar un seminari en línia, un seminari presencial, un debat d'educació amb Nancy Madden, presidenta de Success for All, sobre l'aprenentatge cooperatiu en acció. La idea de fons que hi havia en aquest concepte d'aprenentatge cooperatiu i que Nancy Madden ens va transmetre és que aprendre no és una activitat individual, sinó que és sobretot una activitat social. Per tant, que per aprendre necessitem els altres, necessitem altres persones i que l'aprenentatge en grup, l'aprenentatge amb altres persones, amb altres iguals, és el millor aprenentatge que es pot fer. Avui el que discutirem amb diverses persones o especialistes en aquest tema és com organitzar l'aprenentatge cooperatiu, quines diferències podem trobar entre treball en equip i aprenentatge cooperatiu, quina resistència es presenta a aquest tipus de manera de treballar i d'aprendre i aquestes resistències com les podem vèncer. Passa pel que fa a l'èxit individual i el treball cooperatiu. L'aprenentatge cooperatiu val també en entorns desafavorits o justament en aquests entorns on més bé ens pot anar. I finalment també ens preguntarem i ens interrogarem, mirarem de respondre què passa en l'aprenentatge cooperatiu als estudis superiors. Perquè als estudis superiors sovint se sol dir que l'aprenentatge cooperatiu no hi té lloc quan justament, segurament, és la millor forma de preparar-se per la vida. Avui tenim entre nosaltres quatre. En primer lloc intervindrà la Maria Teresa Segués, després intervindran Oliveres, Victòria Ibáñez i Berta Lázaro. Maria Teresa Segués, que és la primera persona que ens intervindrà i aquí vull saludar. Bona tarda, Teresa. Bona tarda, Joan. La Teresa és doctora en Psicologia, té també un màster en Psicologia de l'Educació, és professora de Psicologia a la Universitat de Barcelona, a la Universitat de Vic i consultora a la UOC. I és membre del grup de recerca d'atenció a la diversitat de la Universitat de Vic. En tant que investigadora, ella té un coneixement profund d'aquest tema i, per tant, ens assentarà una mica les bases, pensant sobretot, però, que les persones que ens escolteu són sobretot mestres, professors de secundària, professors tal volta de la universitat, és a dir, persones que esteu interessades en aquesta nova metodologia. Teresa, quins serien els fonaments de l'aprenentatge cooperatiu? Doncs bé, comparteixo amb vosaltres. Disculpeu, jo el que us explicaré una mica són les línies bàsiques del programa Cooperar per Aprendre, Aprendre a Cooperar, un programa per ensenyar a aprendre en equip que està elaborat pel grup de recerca d'atenció a la diversitat de la Universitat de Vic i que diferents formadors del grup del CIFE sobre educació inclusiva, cooperació entre alumnes i col·laboració entre professors, posem en marxa per ajudar els centres i els professors a implementar l'aprenentatge cooperatiu a l'aula. Llavors, per nosaltres, l'aprenentatge cooperatiu és bàsicament i davant de tot una estratègia per a la inclusió, l'equitat i la cohesió social de tots els alumnes. Dit això, entenem que és una manera d'organitzar l'aula i l'activitat de l'aula que va més enllà del que serien les estructures individuals i competitives tradicionals, que el que pretén és assegurar el que aquí en diu la participació equitativa i la interacció simultània. És a dir, que tothom pugui participar a la mesura de les seves possibilitats, capacitats i interessos i que es puguin donar processos d'interacció entre tots els components i, per tant, processos d'elaboració del coneixement i d'ajuda mútua. Per tant, des d'aquest punt de vista, nosaltres partim d'una estructura on el nucli són els equips de base i a partir d'aquí organitzaríem o proposem organitzar tot el procés d'ensenyament-aprenentatge i aquests equips de base es caracteritzen perquè són heterogenis i tenen una certa estabilitat. Els aspectes sobre els quals treballem en les escoles i en els centres quan intentem posar en marxa el programa Cooperar per Aprendre, Aprendre a Cooperar, se centra sobre tres àmbits. Un primer àmbit, que seria el que en diem l'àmbit A, on bàsicament s'orienta cap a la cohesió de grup i on anem creant, a través de dinàmiques de cohesió de grup, les condicions perquè el grup classe pugui donar
de treballar de manera cooperativa. Després, el segon àmbit d'actuació, el que nosaltres en diem B, pretén utilitzar l'aprenentatge en equip com un recurs per ensenyar, i aquí el que utilitzem és el que en diem les estructures cooperatives. Per exemple, el foli giratòria, l'1-2-4, el llapis al mig, que en certa manera organitza aquesta participació per assegurar la interacció i la participació de la que comentava abans. I finalment hi ha el que seria l'àmbit C, on ens centrem en l'aprenentatge cooperatiu i el treball en equip com un contingut per ensenyar. I aquí bàsicament és on es posen en joc processos d'autoavaluació, de coavaluació i d'autoregulació dels aprenentatges a través d'instruments que nosaltres en diem el pla de l'equip i els tallers de l'equip. Per treballar tots aquests continguts i tots aquests àmbits, proposem a les escoles un procés de formació-assessorament que s'organitza entorn a 4 fases. Una fase que és la de sensibilització, el primer pas, una fase d'introducció, una de generalització i una de consolidació. Aquestes fases tenen una durada de sessions variable, uns continguts específics i també diríem unes dinàmiques particulars de funcionament, i està pensat per desenvolupar-la no en un any acadèmic, sinó en 2 o 3 anys acadèmics o inclús una miqueta més en segons quins centres. I la idea és que fem un treball tant a nivell individual com col·lectiu, perquè no és només que els professors o els mestres puguin anar aplicant les dinàmiques, les estructures, els plans de l'equip en les seves aules de manera individual, sinó que l'objectiu és promoure canvis que tinguin un impacte a nivell de centre, que impliquin, si pot ser, a tot el claustre d'aquest centre. I, per tant, això implicaria generar espais, diríem, on sigui possible discutir i col·laborar entre professors per generar i implementar projectes d'aprenentatge cooperatiu de centre i generar, diríem, espais de presa de decisions, com seria la comissió de coordinació de l'aprenentatge cooperatiu. La darrera cosa que us vull comentar com a primera aproximació és que un cop hem acabat aquest procés de consolidació, els centres poden continuar connectats entre ells i connectats amb l'equip del formador a través de la xarxa Kelidon, que és la xarxa de centres per a l'aprenentatge cooperatiu. Aquí, diríem, s'hi poden adherir tots els centres, acabat el procés, i el contacte és no només amb centres, diríem, de la pròpia comunitat autònoma, és a dir, de Catalunya, sinó de tot el país, perquè aquest procés d'assessorament i formació que us he presentat molt ràpidament, doncs bé, l'anem treballant a les diferents comunitats autònomes. Val a dir que també disposem d'una pàgina on aquest contacte que dèiem entre centres es pot mantenir durant tot el procés formatiu. I, de moment, res més. Aquesta és la pinzellada ràpida i general i després, si voleu, entrem en el detall. Molt bé, moltes gràcies, Teresa. Veiem, doncs, que a través d'aquest programa i d'aquestes actuacions de formació vostres és relativament fàcil que un centre, el professorat d'un centre es pugui implicar i pugui començar a prendre els passos que haurà d'anar seguint per implementar l'aprenentatge cooperatiu al seu centre. Ara, de fet, és a dir, 2 centres en què l'aprenentatge cooperatiu és la tònica dominant. El primer d'aquests centres és el Camí del Mig de Mataró, que dirigeix l'Anna Oliveres i Rovira. L'Anna fa més de 40 anys que és mestra. Segurament que no tota la seva vida professional ha vist això de l'aprenentatge cooperatiu, perquè en 40 anys hem vist canviar moltes coses i aquesta, sens dubte, que n'és una, però de totes maneres, en tant que directora d'un centre i també en tant que formadora i membre també i col·laboradora de diferents moviments de mestres, de moviments de renovació pedagògica. Anna, tu com et planteges això de l'aprenentatge cooperatiu i sobretot com us ho plantegeu a la vostra escola? Hola, bona tarda. Nosaltres a l'escola ja fa anys que vam decidir que utilitzaríem l'aprenentatge cooperatiu com una opció que no només serveix per treballar a les aules, sinó que impregna una mica tota la manera de funcionar del centre. Nosaltres som un centre que pertany a la xarxa Kelidon i l'aprenentatge cooperatiu Sembla que hem tingut un petit problema. No podem veure la imatge
ni el so de l'Anna. Sembla doncs, que potser haurem de donar pas a una altra intervenció mentre acabem d'arreglar aquest aspecte de l'Anna. La següent persona a intervenir era la Victòria Ibáñez, la Vicky, que treballa en un centre de secundària, Joan Manuel Zafra, de Barcelona. La Victòria és professora de matemàtiques, fa molt que també a ensenyar com aprendre de manera cooperativa i col·laborativa, ha estat formadora i ha estat també professora de diferents centres. És autora també de llibres sobre aquest tema i sobre l'ensenyament de les ciències. Com a formadora del professorat, Victòria, en el teu centre i de cara als professors, als altres professors de secundària, què els diries per implementar l'aprenentatge cooperatiu i quins aspectes creus que s'haurien de ressaltar? Hola, bona tarda a tothom i gràcies per escoltar-nos. Bé, nosaltres la necessitat de fer alguna cosa diferent del que nosaltres havíem fet tota la vida i de la manera en què nosaltres havíem estat educats va sorgir al començament de l'aplicació de la LOCSE, quan ens van trobar en unes aules amb una diversitat d'alumnes important i en unes necessitats diferents completament. Un ritme d'aprenentatge, unes habilitats completament diferents. Això ens va posar davant d'una realitat que havien de tractar i que el missatge del professor uniformitzador per tothom no arribava. Ens vam plantejar el tema de l'avaluació i a partir del tema de l'avaluació és on van entendre que havien de canviar completament tota la nostra estructura i tota la nostra manera de fer les coses. De fet, avaluar és una tasca que serveix per qualificar, que és el que havíem fet sempre, la immediatesa de l'avaluació és aquesta, que implica valorar resultats. Però hi ha una tasca important de l'avaluació que fins a aquest moment no havien tingut molt en compte, que era l'avaluació com a eina per a regular l'aprenentatge. L'avaluació com a sistema en el que gestionar els errors és la forma d'aprendre. Enfrontant-nos al que ens és desconegut o al que presenta una millora del nostre aprenentatge, entenem què fem i com ho fem i això és el que es fa en el sinus del grup. I per això és quan sorgeix d'una manera irrefutable i d'una manera evidentíssima la cooperació, l'aprenentatge en cooperació. Cooperar als alumnes els servirà per moltíssimes coses. Potser a mi el que més... Bé, reprenem la missió que ens ha quedat interrompuda per algun problema tècnic, que demanem disculpes a totes les persones que ens esteu seguint. Havíem sentit una intervenció de la Teresa Segués, professora de la Universitat de Vic, sobre la importància de l'aprenentatge cooperatiu i sobretot sobre com fer l'aprenentatge cooperatiu per portar-lo a l'aula, quines tècniques podem fer servir, de quina manera podem implementar l'aprenentatge cooperatiu en els nostres centres educatius. I ara donarem pas a l'Anna Oliveres, que és directora de l'Escola Camí del Mig de Mataró i que fa més de 40 anys que és mestra. L'Anna també és formadora i ella, al llarg de la seva vida, ha pogut anar fent o anar veient aquests canvis que ha sofert l'educació i en aquests moments és col·laboradora de diversos grups sobre l'aprenentatge cooperatiu. Bona tarda, Anna. Què ens pots explicar sobre l'aprenentatge cooperatiu a la vostra escola? Hola, bona tarda. Doncs, mira, en primer lloc dir-vos que a la nostra escola l'aprenentatge cooperatiu és una opció que impregna la manera de funcionar del centre. Nosaltres formem part de la xarxa Kelidon, que abans us comentava la Teresa, i intentem que la cooperació es treballi a les aules, però també que sigui la manera de funcionar dels mestres i també de les activitats amb la família. Per què nosaltres fem aprenentatge cooperatiu? Doncs perquè és una oportunitat per millorar les relacions interpersonals i la cohesió, aporta el millor de cadascú per l'avanç de l'equip, aprofita la riquesa que ens ofereix la diversitat i és clau a l'hora de treballar l'atenció a la diversitat
a les aules. Per altra banda, també dona més significat, sentit i desenvolupament competencial als aprenentatges i a l'escola ens serveix per educar persones perquè siguin capaces de treballar en equip i participar activament a la societat i considerem que és un aprenentatge per la vida més enllà de l'etapa escolar. Nosaltres, des que vam iniciar l'aprenentatge cooperatiu, vam prendre tota una sèrie d'opcions a nivell organitzatiu, a nivell de formació del professorat i a nivell de pràctica i reflexió sobre la pràctica. A nivell organitzatiu vam acordar que faríem els desdoblaments sempre heterogenis. Els alumnes participen en els desdoblaments i en els agrupaments en equips base. Hem augmentat les hores de suport a dins de l'aula per part del professorat, de manera que 2 mestres treballin junts a dintre l'aula i serveix per poder atendre millor els equips cooperatius, però també perquè el professorat, els mestres més experts puguin fer el modelatge en els seus companys potser més novells. I també a les aules hi ha una carpeta amb recull d'activitats. A nivell de formació tenim un grup impulsor que promou les activitats de formació, sobretot en els mestres novells al centre, i aquest grup és el que una mica va marcant les línies en les que haurà d'anar avançant el centre curs rere curs. També participem en el grup de treball del Moviment Educatiu del Maresme i a la xarxa Kelidon. I a nivell d'activitats, de la generalització de les activitats, a les aules fem dinàmiques, fem estructures i fem la introducció a partir de P5 del quadern de l'equip i fem plans de l'equip que ens serveixen per avaluar el seu funcionament i millorar. A educació infantil, sobretot, treballem en parelles. A educació a partir de P5 i a primària es treballa en equips base i aquest any hem fet una enquesta, hem fet una avaluació amb els alumnes de sisè que aquest any ja deixen l'escola i el que ens han dit és que voldrien anar a un institut que també treballessin de manera cooperativa perquè n'estan molt contents i entre les habilitats que desenvolupen destacaríem les que ells ens han dit. Escoltar els altres, explicar-se millor, donar idees, participar, ajudar, ser organitzats, escriure clar, saber escoltar, fer tasques bé i ràpid, ser pacients, respectar les opinions i el torn de paraula i, sobretot, destacar la responsabilitat. Per nosaltres, escoltar en els alumnes grans del centre és una oportunitat i és una manera d'anar refermant la línia de treball i pensar, després d'haver-los escoltat, mirar quines coses haurem de millorar en la implementació del proper curs. I dic que per ells és una experiència molt enriquidora, molt divertida i que els agrada molt. Molt bé, Anna, moltes gràcies. Ens ha quedat força clar de la manera com ho fem. Podreu trobar la intervenció de l'Anna i un PowerPoint que ella ha preparat i que no s'ha vist a la pantalla però que hi és penjat a la pàgina web del nostre webinar. Abans de continuar, deixeu-me dir que lamentem el tall que hem tingut i que ens ha impossibilitat de poder fer l'emissió tota continuada. Ara, de totes maneres, l'estem fent de manera seguida i, per tant, ara sentirem a la Victòria Ibáñez, la Vicky, que fa més de 30 anys que treballa com a professora de matemàtiques. En aquests moments treballa a l'Institut Joan Manuel Fabra. És membre d'equips de treball de l'ICE de la Universitat Autònoma, també és autora de llibres i de textos sobre l'ensenyament de les ciències i sobretot és formadora del professorat. La Vicky va començar a treballar amb l'aprenentatge cooperatiu o a reflexionar i aprofundir en alguns aspectes relacionats amb l'aprenentatge cooperatiu des del moment que es va implantar la LOCSE, que va suposar un canvi profund. D'això fa més de 25 anys i, sens dubte, en aquests 25 anys ja ha recollit moltíssima experiència. Vicky, com ens ho explicaries? Bueno, per no allargar-me massa, donat que hem tingut aquest problema, jo subscriviria tot el que ha dit l'Anna en el sentit de la satisfacció que mostren els alumnes davant dels aprenentatges que fan cooperativament i he de dir que van començar a partir, com ben has dit, Joan, de la implementació de la reforma, però el que més ens preocupava en aquest moment era l'avaluació dels aprenentatges, donada la gran diversitat d'alumnes que teníem a l'aula.
i la gran quantitat d'interessos i capacitats i complexitat que representaven les aules en aquest moment. Aleshores van veure que el camí era fer partícips del propi ensenyament als alumnes, fer que els alumnes esdevenguessin estratègics i autodidactes en el sentit de que fossin capaços de construir els seus aprenentatges i adonar-se de quins eren els seus errors i corregir-los. I això ens va portar una cosa per l'altra al constructivisme i a la teoria de la construcció social del coneixement. Ens van adonar que efectivament quan els alumnes parlaven entre ells, les ajudes i les interaccions entre iguals ajudaven, fomentaven i feien que l'aprenentatge fos més significatiu i més important. Això jo he observat al llarg del temps, sobretot fixant-me en el llenguatge que fan servir els alumnes quan interaccionen en grup. Veus com veritablement van construint tots junts d'una manera molt rigorosa els aprenentatges i com són capaços d'organitzar la seva feina i de mediar els conflictes, com van convertir-se, com es van canviant al llarg dels anys. Si agafes un grup de primer d'ESO i comences a treballar cooperativament i tens la sort d'arribar amb ells fins al batxillerat, te n'adones de la capacitat tan gran que desenvolupen justament per el que penso que és una competència importantíssima, que és aprendre a aprendre. I el repte de la secundària és l'equilibri entre la comprensibilitat del currículum, que pot ser discutible, no és el moment, però hi ha un currículum, i la cada vegada més gran diversitat de l'alumnat. I tot això dona una resposta. És importantíssim la resposta, és grandiosa, per mi és increïble la resposta que he trobat en l'aprenentatge en cooperació. Molt bé, moltes gràcies, Victòria. Ens queda clar, també la Victòria ha preparat un PowerPoint que podreu veure penjat a la pàgina web. Tot seguit donarem la paraula a Berta Lázaro. Berta Lázaro no ve directament del món de l'ensenyament com l'Anna i com la Victòria, perquè ell és arquitecte i paisatgista. També té un màster de disseny urbà per la Universitat de Berkeley i ha estat investigador de la Universitat Politècnica de Madrid, però en aquests moments justament es dedica des de Team Labs i moguda per la inquietud cap als mètodes d'educació alternatius i la participació de joves en processos de participació ciutadana, doncs es dedica sobretot a la gestió d'un màster d'un grau i d'un màster basats sobretot en aprenentatge cooperatiu. A la Berta li hem demanat quina perspectiva veu a l'aprenentatge cooperatiu en l'ensenyament superior, l'ensenyament universitari. Berta, endavant. Hola, ¿qué tal? Buenas tardes a todos. A mí me toca hablar un poco del aprendizaje en formación superior, ¿no? en universitarios, después de secundaria, bachiller. Se debería ver como algo más natural pensar que el aprendizaje cooperativo, colaborativo, fuera más vigente dentro de la universidad, porque yo creo que los entornos laborales siempre demandan esa necesidad de gente que trabaja en equipo realmente. Y nosotros, como nuestra propuesta dentro de Team Labs y dentro del grado Lane que tenemos, ¿no? de liderazgo emprendedor e innovación que gestionamos con la Universidad de Mondragón y dentro de nuestro programa de posgrado de Master Yourself, todo este sentido de aprender de las competencias de colaboración es central, ¿no? Tenemos una metodología que es finlandesa, lleva 23 años en Finlandia, que se llama Team Academy precisamente, y que dentro de la base de aprender haciendo, tiene la base metodología de aprender haciendo, metodología de aprender en equipo y, por lo tanto, metodología de emprender en equipo, ¿no? Son programas siempre como dentro del entorno del emprendimiento, de las facultades de empresariales y dentro de una red de mayores que es de Mondragón Team Academy, que está en todo el mundo, ¿no? Fundamentalmente las más herramientas o las básicas principios de este aprendizaje colaborativo, como nosotros lo entendemos, son los entornos donde funcionan estos equipos, ¿no? El equipo fundamentalmente como herramienta de aprendizaje, el equipo como durante 4 años que se desarrolla y que durante 4 años tienes 10, 15 personas con las que vas a trabajar
toda la carrera y te vas a evaluar y te vas a formar y graduar con ellos. Y el entorno donde se desarrollan esos equipos es fundamental, ¿no? O sea, ya sea como en Madrid, en Barcelona, donde tenemos nuestros laboratorios, o en viaje, donde cuando nos vamos a Finlandia, a San Francisco, a China, India, donde también ejecutamos el grado, ¿no? Fundamental la nueva figura del rol, la nueva figura del profesor o del no profesor, que es esta figura de entrenador de equipo o de team coach, ¿no? Esta figura que acompaña y facilita los procesos de los equipos para que efectivamente extraigan todo el aprendizaje entre ellos o de lo que viven más allá de las aulas, ¿no? De dibujar ese marco. Los roles de los equipos que planteamos, siempre planteamos 4 figuras de liderazgo como parte de las competencias que se tienen que aprender dentro del trabajo en equipo y por lo tanto tienen los equipos como esas herramientas para desarrollar esas competencias. Tenemos los objetivos de estos equipos fundamentalmente son generar sus propias empresas, entonces los equipos son herramientas de aprendizaje y por lo tanto las empresas que generan también son esas herramientas de aprendizaje, los proyectos que vayan a tener que realizar son sus objetivos, ¿no? Los objetivos en los que el equipo va a aprender a ejecutar. Tenemos dentro del grado, durante 4 años en el grado Lane, la gente que sale, los laners que salen del grado, han tenido su cuerpo, son 2000 horas de diálogo, o sea, el diálogo como herramienta para generar conocimiento es fundamental, o sea, entrenarnos en el diálogo, entrenarnos en el entendernos y en el generar conocimiento a través de esto, del hablar es fundamental. Proponemos una serie de herramientas para compartir conocimiento. El hecho de, si estamos aprendiendo haciendo, es fundamental después hablar y cristalizar todo lo hablado y después modelizar para volver a hacer. Y estas herramientas de compartir y de reflexionar conjuntamente son fundamentales para asegurarnos que los equipos aprenden, ¿no? Y que hay una capa de aprendizaje colectivo. Y luego, como decía Victoria, ¿no? La evaluación, el empoderar a los equipos para que se autoevalúen y tengan momentos de reflexión conjunta sobre su propio desarrollo y sobre su propia performance, ¿no? O desempeño, es fundamental, ¿no? Tener espejos dentro de todos estos entornos. Entonces, bueno, esto es un poco... tengo aquí una pregunta. ¿No? Respondo a la pregunta. Sí, la puedes contestar. Ya diferimos el coloquio. Son preguntas que nos van llegando vía Twitter o vía chat. Esa sería específicamente para ti. ¿Qué piensan los empleadores del aprendizaje cooperativo? Yo creo que depende de los empleadores, ¿no? O sea, yo creo que hay empresas que ya han entendido desde hace mucho las maneras de hacer, las nuevas maneras de hacer y las nuevas maneras de colaborar y las necesidades de encontrar a otros para dar soluciones a estos nuevos siglo XXI, ¿no? Y creo que depende de las empresas, lo entienden perfectamente. Y depende sobre todo de la cultura de la empresa propiamente dicha, la necesidad de encontrar a una persona que sabe identificar a otros para que le complementen és fundamental, no? Bé, ens van arribant preguntes abans, però us volem recordar que això dels seminaris en línia és una modalitat que fa la Fundació Jaume Bofill a partir dels debats d'educació. El proper seminari en línia o webinar tindrà lloc el dia 7 de juliol i serà sobre un tema també molt interessant, la resiliència. Reprendrem una intervenció de Boris Cyrulnik, autor de Los Palitos Feos, un llibre molt conegut, sobre aquest concepte de la resiliència i aquell dia farem també un webinar, un debat en línia sobre aquest tema. Ara també donarem pas a algunes preguntes que ens van arribant. Concretament per l'Anna, crec que l'Anna pot contestar perfectament, ens demanen a veure què passa amb l'aprenentatge cooperatiu en entorns desafavorits, com que l'escola Camí del Mig de Mataró, sabem que és una escola, diguem, de gran complexitat, com se sol dir ara, doncs en quina mesura l'aprenentatge cooperatiu us ajuda a fer front als reptes, diguem, de l'alumnat de diferent procedència que teniu. Què diries, Anna? Mira, jo en primer lloc el que diria és que l'Escola Camí del Mig no és una escola de gran complexitat, tal com s'etiqueta actualment, sinó que és una escola que recull tot el ventall de diversitat, reflex de la diversitat que hi ha a la ciutat. Per tant, vol dir que a dins de l'aula ens trobem
diferents nivells d'aprenentatges, d'experiències, de llengües del nostre alumnat. Llavors, l'aprenentatge cooperatiu, la veritat és que quan el vam començar a aplicar, pensant en aquells alumnes de necessitats educatives especials que teníem a l'aula com a mesura per poder-los atendre d'una manera més inclusiva i, a més, més significativa, no? A partir del treball cooperatiu amb els companys. Però el que sí que hem descobert és que quan els alumnes, diguem-ne, més competents dintre d'un equip treballen conjuntament amb els seus altres companys de l'equip, el que hem descobert és que és quan aprenen més. I l'experiència el que ens diu és que tots els alumnes aprenen més treballant cooperativament. Tant els que tenen més necessitat d'ajut, perquè clar, tenen l'ajut dels companys, però també aquells que tenen més possibilitat d'oferir ajut als companys també aprenen molt, perquè quan aprenem les coses és quan som capaços d'explicar-les i comunicar-los als altres. Per tant, ens sembla que no només serveix per a entorns desafavorits, sinó que serveix per tot tipus d'alumnat. Molt bé, ha quedat molt clar i, a més, perdona, diguem, aquesta mena de tòpic que tenim sobre determinats tipus d'escoles. Això és allò que en diuen la teoria de l'etiquetatge. Sí. Això també ens passa en els alumnes, és a dir, etiquetem els alumnes com a fàcils, com a difícils, com a llestos, com a no tan llestos o com a més aviat rucs, no? O com a més aviat amb dificultat. Aquests aspectes de les etiquetes, la Teresa, que és psicòloga, si ens pogués dir alguna cosa respecte de l'etiquetatge i l'aprenentatge cooperatiu, i fins a quina mesura creus, Teresa, que l'aprenentatge cooperatiu ajuda a trencar justament aquestes etiquetes que sovint posem als alumnes, també als companys, també als centres. Com ho veus? Bé, una mica també en línia del que explicava l'Anna i el que explicava la Vicky, jo crec que també estaria d'acord la Berta, no? Quan estem pensant en aprenentatge cooperatiu no estem pensant només per uns determinats alumnes, no? Sinó que estem pensant en tots els alumnes i en que tots puguin avançar i aprendre. Per tant, una mica partim de l'acceptació de la diferència i de les diferències individuals i, per tant, diríem, el que treballem en els equips és precisament que els nanos se n'adonin d'aquestes diferències individuals, s'acceptin, s'entenguin i es puguin ajudar, diríem, mútuament a aprendre. Per tant, per nosaltres no... diríem, la idea, quan estem treballant o quan estem plantejant dinàmiques de cohesió social, sobretot on intentem treballar el coneixement mutu, doncs bé, estem coneixent persones, estem coneixent companys amb els seus punts forts i amb les dificultats que poden trobar per aprendre. Per tant, treballem des d'aquestes diferències, però bueno, no treballem, ens és igual tot aquest tema. De fet, també una cosa que també volia puntualitzar, que també és interessant, quan els mestres comencen a aplicar les dinàmiques i a veure com els alumnes interactuen, o quan els mestres comencen a observar els processos de treball en equip, doncs moltes vegades determinades expectatives sobre determinats alumnes, de que no funcionen, de que no són capaços, canvien, i per tant ells mateixos se n'adonen que de vegades les expectatives sobre determinats alumnes no són ajustades i que per tant diríem el nom no defineix l'alumne ni les capacitats de l'alumne, sinó que els hem de veure treballant i treballant en equip et dona moltes oportunitats d'accedir de manera diferent a l'aprenentatge. Ara suposem un centre de secundària que volgués començar de zero a implementar l'aprenentatge cooperatiu. Vicky, quines passes li recomanaries que fes com a primeres passes? Bé, per mi va ser molt important en el seu moment tenir fer una lectura important del marc teòric de la cooperació, perquè és veritat que els professors de secundària, la nostra formació és, som llicenciats en química, en física, en història, normalment en aquestes carreres de pedagogia i psicologia no fem res i quan arribem a la docència amb molta vocació i moltes ganes, però tenim una tendència a reproduir el paper en el que nosaltres hem estat educats i prevaleix allò de és més bo professor el que més sap i no el que més sap
transmetre, no? I hem d'anar canviant aquest model. Aleshores, quan un centre educatiu vol canviar el seu paradigma perquè se n'adona que ha de fer front a unes demandes que no les fa d'una altra manera, jo recomanaria començar amb un assessorament, però un assessorament permanent a l'aula, és a dir, jo el que vaig agrair moltíssim en el seu moment, quan vam començar nosaltres en el meu institut a treballar com a equip a investigar tota aquesta història de la regulació contínua dels aprenentatges i l'aprenentatge cooperatiu, va ser la presència de Neus Sant Martí i Jaume Llorba, però era una presència constant, sistemàtica, institucional, és a dir, ens van fer acompanyament, van investigar amb ells, van portar a l'aula el que parlaven al començament de la setmana. A la setmana següent parlàvem amb ells de què havia sortit bé, malament. També va ser molt important el fer parelles de treball entre companys per anar a l'aula acompanyats, és a dir, no anaven sols a implementar res, sinó que normalment ho fèiem en equip. Feien seqüències interdisciplinars i entraven 2 i fins i tot 3 professors a la mateixa aula i nosaltres treballàvem cooperativament i ens regulaven la pràctica. De fet, vam fer un gran grup de cooperació entre professors per poder després portar a l'aula totes aquestes coses. Això seria, és que és molt difícil explicar tot en tan poc temps, però l'acompanyament és importantíssim. I per un altre costat, jo crec que és molt... O sigui, abans de començar el webinar ho parlaven, però cada vegada estic més convençuda que els espais, tant físics com administratius, dels que disposem a la secundària obligatòria, són absolutament contraris i nefastos, és a dir, horaris d'una hora, matèries separades, aules rígides sense possibilitat de mobilitat. Tot això va en contra del que seria el flux natural de cooperació a l'aula, no? Les interaccions espontànies que es donen a l'aula no es poden donar en pupitres un darrere de l'altre. Jo canviaria tot això, i això és molt important. Sembla que no, però és molt important. Anna, ens ha arribat una pregunta que ens diu a partir de quin curs es podria començar a fer aprenentatge cooperatiu. Això es podria fer ja a P4 o a P3? A P3. A P3, sí. El que passa que, sí, nosaltres a l'escola, de fet, des de P3 fem activitats relacionades amb l'aprenentatge cooperatiu, fem algunes dinàmiques perquè els alumnes es coneguin millor, perquè s'acceptin més els uns als altres, treballem molt en parelles perquè s'acostumin a fer l'alternança, a posar paraules al que han de fer els companys, a preguntar-se, a buscar acords en parelles, que això en un moment on els nens són tan egocèntrics és una mica complex, però ho aconseguim. I fins i tot hi ha centres que des de P3 els alumnes ja treballen en equips de 4. Nosaltres fem algunes coses relacionades més amb joc, amb equips de 4, i el que és treball el fan en parelles, però sí, poden començar des de poquet a poquet i anar-ho introduint a poc, però sí. I els alumnes demostren una predisposició molt gran a cooperar i notem moltes millores. Berta, ha arribat una pregunta que potser la podries contestar tu. Imagina't que tens a davant tots els degans de les facultats d'educació de Catalunya i els has de convèncer de la importància que els futurs mestres i professors de Catalunya han de saber treballar amb aprenentatge cooperatiu. Què els hi diries? A ver, sí. Que es pregunta trampa, ¿no? Me parece, pero yo les preguntaría cómo aprenden ellos, ¿no? O sea, creo que o les llevaría a ver las empresas, ¿no? O de las facultades que llevan, si son de químicas, de arquitectura, de ciencias de la información, de lo que sea, cómo funcionan en las empresas. Creo que cómo aprendemos todos en nuestros entornos laborales ahora mismo aprendemos de nuestra propia curiosidad profesional y aprendemos de los que tenemos cerca y aprendemos de nuestros propios equipos donde los que trabajamos, ¿no? O sea, creo que esa Victoria lo hablaba, ¿no? Esa competencia de aprender a aprender
me parece fundamental en el siglo en el que estamos y fundamental ahora mismo donde saber de dónde tus fuentes de conocimiento, identificarlas y saber reconocerte dentro de determinados distintos ámbitos es fundamental. Entonces, a los decanos, pues, o decanas, les diría que a ver dónde aprenden ellos, ¿no? Porque creo que hay que seguir aprendiendo y esa competencia de aprender de los demás, sin duda, se aprende dentro de los equipos. Entonces, fundamentalmente se les llevaría a un entorno professional. Molt bé. Segurament que quedarien més convençuts. Ens arriba també una pregunta sobre les resistències a l'aprenentatge cooperatiu. Realment, com que aquesta no és la manera com hem après, almenys aparentment, durant molts anys de la nostra escolaritat, hi ha professors que creuen que això de l'aprenentatge és un fet individual, no social, i per tant més aviat reaccionen quan se'ls planteja la necessitat de fer ensenyament i aprenentatge cooperatiu, doncs reaccionen amb resistències. Com es poden vèncer aquestes resistències, Teresa? Bueno, jo crec que, a veure, sobre aquest tema de les resistències, jo crec que els mestres i els professors de secundària i els de primària se n'adonen cada vegada més que les maneres tradicionals de com ells ensenyen que no són vàlides per promoure l'aprenentatge en els alumnes. I, per tant, en certa manera, hi ha un cert interès i unes certes ganes de canviar d'aquest paradigma o d'aquesta manera d'abordar els processos d'ensenyament-aprenentatge. No obstant, jo crec que els canvis sempre fan por, no? I sempre és costós iniciar-los perquè no saps on et poden portar, no? Però bueno, crec que cada vegada també hi ha més profes valents que decideixen fer aquest canvi. Resistències, les innovacions i els canvis porten temps, no? I quan tu implementes alguna cosa, quan implementes les dinàmiques, quan implementes les estructures, com que estàs proposant als alumnes una nova manera de treballar i una manera nova tu com a professor de gestionar els processos d'ensenyament-aprenentatge, doncs bé, no sempre surten les coses com tu les havies prevista. Has de dedicar-hi més temps, has de posar més èmfasi en el que serien les habilitats comunicatives o les habilitats de relació interpersonal i, per tant, has de deixar de banda en certs moments els continguts i la rellevància dels continguts, perquè, evidentment, ho dèiem abans, no? S'ha d'ensenyar als alumnes a aprendre a cooperar, és a dir, els alumnes de manera espontània, natural, no saben i no tenen per què saber quines són les habilitats implicades en l'aprenentatge cooperatiu. Per tant, els mestres han de dedicar-hi temps i, sobretot al començament, han de dedicar-hi força temps a ensenyar aquestes habilitats que tenen a veure amb l'aprenentatge cooperatiu. I això vol dir deixar de banda ensenyar continguts matemàtics, ensenyar continguts naturals, etc. I potser aquesta podria ser una de les resistències més importants. La pregunta de si s'ho val dedicar tot aquest temps a ensenyar aquestes estratègies i aquestes habilitats vinculades a l'aprenentatge cooperatiu. Evidentment, la resposta és s'ho val. El que passa és que necessitem temps perquè els mestres i els professors se n'adonin que realment val la pena invertir en aquest aprenentatge cooperatiu. I afegiria també la necessitat que si els mestres tenen ganes d'implementar, insistíem, no és una qüestió només individual, sinó que és una qüestió de centre. És a dir, és important que siguin diferents profes que s'impliquin en aquest aprenentatge cooperatiu i, per tant, una de les qüestions importants seria el recolzament dels equips directius. Podríem parlar també de les administracions, però sobretot el recolzament dels equips directius perquè hi puguin haver-hi espais de trobada, de col·laboració, de planificació, d'avaluació, etc. Berta, ¿podrías complementar alguna cosa de esta pregunta? Digues. Sí, solamente una cosa. Yo creo que sobre lo que habéis dicho, ¿no? Creo que lo que hay que justificar, ¿no? O sea, siento como que tenemos como que justificar que si funciona bien el aprendizaje cooperativo, ¿no? O sea, creo que precisamente la riqueza a mayores que trae un aprendizaje cooperativo, ¿no? O sea, es fundamental, ¿no? Como decía Teresa, o sea, yo creo que no hay que justificar el tiempo de más que se invierte, sino que al revés tenemos que recoger la diversidad y la riqueza de todo eso y presentarlo como el valor añadido o sea, y la inversión es una inversión. O sea, es un valor añadido extraer toda esa riqueza de competencias complementarias sobre los contenidos que se proponen. De fet, hauríem de considerar l'aprenentatge cooperatiu com el normal i potser l'aprenentatge aquest individualitzat no cooperatiu
com una cosa, diguem, no diré rara, però sí extraordinària. Alguns dels que ens fan preguntes ens diuen a veure com se pot avaluar els resultats amb l'aprenentatge cooperatiu. Vicky, tu em sembla que em deies alguna cosa en el teu PowerPoint, en la teva presentació. Com m'ho respondries? Bueno, mecanismes per avaluar el que un alumne aprèn en un grup de treball cooperatiu hi ha moltíssims, des de molt estructurats i molt pautats, fins a arribar a com ho faig jo, que és d'una manera ja espontània. Arriba un moment en què jo el que valoro és el punt on comença un alumne a aprendre i on arriba. Perquè aquesta és la manera justament de fer justícia en tots els alumnes, perquè no tots han d'arribar al mateix punt d'aprenentatge, però sí que tots han de poder aprendre el màxim que puguin. Aleshores has de valorar l'evolució de l'alumne, que això és bàsic. I això es veu molt amb el dia a dia, perquè justament una de les coses que permet treballar en grups cooperatius és que el professor pot atendre més la diversitat, perquè en el sinus del grup ja es produeixen moltes regulacions espontànies entre ells, que si la classe fos d'una altra manera, quan un professor explica una cosa tindria immediatament 14 nois preguntant la mateixa cosa probablement, que no han entès. I com que no s'escolten els uns als altres, doncs preguntarien la mateixa 1000 vegades. Totes aquestes petites interaccions que el professor no pot controlar, perquè són moltes i que realment no arriben a ser significatives, en el grup ja es fan. I el professor veritablement pot atendre les preguntes més rellevants, les més importants. A més, jo, per exemple, sempre dic als grups, jo només aniré a resoldre un problema al grup quan cap membre d'aquell grup pugui resoldre aquest problema. És a dir, quan hagueu esgotat totes les vostres possibilitats de resolució, serà quan jo entri a ajudar el grup. D'aquesta manera, intento fer arribar al màxim de les seves possibilitats a tots els components del grup. I l'avaluació, doncs, bibliogràficament hi ha un munt de maneres d'avaluar. Es pot avaluar el treball de tot el grup i posar una única nota. Es pot avaluar fins i tot fent després avaluacions individuals. Es pot avaluar pel camí, que és el que jo faig habitualment. Tasques petites que van comprometent a tothom perquè tothom pot arribar a fer-les. Bueno, estaríem 3 webinars parlant de l'avaluació del grup cooperatiu. Molt bé. La Teresa sembla que també hi volia dir alguna cosa. Digues, Teresa. Sí, per complementar també i afegir-me, perquè és una discussió apassionant el tema de l'avaluació quan parlem d'aprenentatge cooperatiu i amb els mestres de vegades les resistències que parlàvem abans també venen pel tema de l'avaluació i si poden avaluar-ho o no. Assenyalant una mica el que parlava també la Vicky, jo diria que potser hauríem de diferenciar que una qüestió seria l'avaluació dels continguts, que s'estan treballant dels continguts específics, o de mates, o de naturals, o de química, etc., que aquí podem utilitzar diferents recursos, diferents mecanismes, des del que poden ser les proves individuals, des del que pot ser el resultat d'un treball en equip, petites tasques, utilitzant rúbriques, sense una mica el que parlava la Vicky, i una altra cosa són les habilitats i les competències que tenen a veure amb el treball cooperatiu. I llavors aquí el que fem nosaltres, bàsicament en el programa, tal com jo us plantejava, era treballar i avaluar a partir dels plans de l'equip. Per nosaltres és molt important i és un dels àmbits d'intervenció quan estem ensenyant als equips a autorregular-se i treballar amb les habilitats vinculades a l'aprenentatge cooperatiu, és que els equips aprenguin a identificar objectius que tenen a veure amb l'aprenentatge i amb ajudar-se mútuament a aprendre. Els demanem també que assumeixin rols, rols que van canviant i càrrecs dintre de l'equip, i els demanem també compromisos personals vinculats a l'aprenentatge i a l'ajuda mútua dintre dels equips. Per tant, cada equip té el seu pla personalitzat, per dir-ho d'alguna manera, el seu pla d'equip personalitzat. I llavors és a partir d'aquí que nosaltres avaluem la competència de treball en equip, és a dir, fins a quin punt amb les seves actuacions estan ajudant a assolir els objectius que s'han proposat com a equip i en els quals estan subsumits els seus objectius individuals, fins a quin punt les seves actuacions permeten assolir o fer bé i fer avançar a l'equip
vinculat als rols i al desenvolupament dels rols o dels càrrecs, i finalment tot el que té a veure amb els compromisos, no? És a dir, si jo realment estic contribuint amb el meu comportament al progrés de l'equip i a fer que realment es donguin aquests processos que parlàvem d'aprenentatge compartit i autorregulat, no? Una mica, és a dir, per nosaltres passaria pel pla de l'equip, però diferenciaria, perquè penso que és important, avaluació de continguts i avaluació de competències associades a l'aprenentatge cooperatiu. Està bé. Ens demanen també com es pot fer la formació, com es pot formar un mestre per fer treball cooperatiu. Anna, tu ens hi podries donar algun consell? Sí, jo el que crec és que la formació, perquè tingui més sentit, més que anar adreçada a un mestre, hauria d'anar adreçada a una escola, perquè l'aprenentatge cooperatiu, quan té sentit, a mi em sembla que és quan l'alumne té possibilitat d'anar creixent en aquest aprenentatge i començar des dels primers anys a l'escola i anar creixent en cooperació. Llavors, a mi em sembla que el que s'hauria de fer és plantejar com a equip de mestres de demanar un assessorament a centre. En concret, clar, nosaltres des de l'escola estem molt vinculats a la Universitat de Vic, que es forma, tal com ha explicat abans la Teresa, en el programa Cooperar per aprendre, aprendre a cooperar, i ens sembla que és un molt bon model de formació perquè té diferents fases. Té una primera fase que és la fase d'introducció, però després, a mesura que va passant el temps, que van passant els cursos, es va ampliant i es va intensificant aquesta formació i generant molta ajuda entre iguals, treballant amb l'ajuda mútua també entre el professorat. I ens sembla que aquesta és molt bona opció per incorporar a l'aprenentatge cooperatiu. També hi ha opcions més personals, però aquestes opcions més personals ens sembla que potser no són les que generen un canvi real en l'estructura de treball en un centre. Berta, tu tenies alguna idea sobre formació del professorat. ¿Qué dirías? Bueno, una idea, sin más, yo creo que hay que ser muy coherentes en la formación del profesorado. Entonces, por lo tanto, creo que los profesores sí o sí tienen que ser ellos mismos trabajando, o sea, colaboradores y trabajar en equipos, ¿no? O sea, a mí me sorprende, y no he estado en los centros, ¿no?, de Ana o de Teresa o de Vicky, pero que me sorprende cuando vas a centros ¿no?, de secundaria o primaria y efectivamente hablan de trabajo en equipo, pero el profesorado no está frente de sus alumnos realmente trabajando y teniendo unas mismas dinámicas que propones a los alumnos. Entonces, creo que en eso hay que ser muy coherentes y hay que proponer un aprendizaje cooperativo coherente. Por lo tanto, con los profesores les tocará aprender haciendo, ¿no? Como yo que me creo que esto se aprende haciendo, solamente si te has peleado muchas veces en equipo y has hablado muchas veces en equipo vas a saber extraer todos esos aprendizajes de los otros, ¿no?, de tus alumnos en concreto, y creo que eso es lo que toca. O sea, toca ponerse a hacerlo, ponerse a probar y ponerse a vivirlo en primera persona y no pretender que los alumnos trabajen en equipo, ¿no? O sea, o mucho mejor en estos términos de aprendizaje cooperativo, y que nosotros estemos trabajando sin un claustro medianamente sano. Sí. D'aquí venia la pregunta que t'he fet abans sobre els decans de les facultats de Ciències de l'Educació. Justament a les facultats de Ciències de l'Educació, on es formen els futurs mestres i els futurs professors, és on més hauríem de veure el treball amb aprenentatge cooperatiu, cosa que no sempre passa. Bueno, yo no sé de eso exactamente, ¿no? Pero vamos, sin duda, creo que ahí tendríamos que aprender haciendo y aprender en equipo. Exactament. Ens arriba també una altra pregunta, que és quants centres creiem que estan han començat a incorporar o han incorporat, o fa temps que han incorporat, l'aprenentatge cooperatiu. Tu, Teresa, et veuries amb cor de dir alguna cosa, no tant sobre el percentatge, sinó sobre si són molts, són pocs centres, si és una metodologia, diguem, que s'està implementant o no, com ho veus?
A veure, jo crec que cada vegada hi ha més interès per l'aprenentatge cooperatiu. Hi ha més interès precisament perquè te n'adones de que els mestres, d'això que parlàvem abans, de que hi ha aquesta insatisfacció amb les maneres de fer tradicionals i, per tant, aquesta necessitat de donar veu als alumnes i de fer-los responsables del seu procés d'aprenentatge. Llavors, com deia la Vicky, els alumnes han de poder parlar al voltant del coneixement i han de poder compartir coneixement i elaborar el coneixement perquè, precisament, les evidències és que s'aprèn, diríem, en el marc de matrius socials. I, per tant, una mica aquesta seria la lògica que hi ha al darrere. Evidentment, cadascú ha d'elaborar el seu propi coneixement, ha de fer aquest aprenentatge, diríem, individual, però sempre en el marc, diríem, d'un entorn social. Per tant, crec que això és evident. I també crec que les noves tecnologies i tota aquesta possibilitat que ens obren de parlar i treballar amb persones de diferents llocs i en diferents moments, també ha obert la porta a la necessitat de tenir estratègies i habilitats per poder treballar de manera cooperativa. Per tant, jo crec que és una necessitat. La Berta, en l'entorn laboral, també parlava dels equips. Per tant, jo crec que una mica la societat ens porta aquesta necessitat de cooperar i, per tant, això també entra amb força a les escoles. Nosaltres portem molts anys, parlo des del programa, és a dir, que portem molts anys fent assessorament sobre aprenentatge cooperatiu, portem a terme el programa i processos de formació arreu d'Espanya i actualment, arreu d'Espanya, no només a Catalunya, perquè no seria capaç de dir-ho, arreu d'Espanya devem estar al voltant d'uns 400 centres que estan fent aprenentatge cooperatiu i que estan adscrits a la xarxa Kelidon. No sé si l'Anna té més informació, ho dic perquè ella té més coneixement d'aquí. És veritat que hi ha molts centres que comencen i no continuen, que també és lícit, poden provar-ho, poden tenir la sensació que no és el seu moment o que no acaben d'estar-hi còmodes i, per tant, abandonen el programa, però al voltant d'uns 400 centres, jo diria, vinculat a les diferents comunitats autònomes, en aquest cas. Escolta, us demano una darrera intervenció perquè això ja fa una estona que gairebé una hora, malgrat la interrupció. Totes sou formadores, heu intervingut en la formació d'altres mestres, d'altres professors. Des de la vostra experiència com a formadores de formadors, com a formadores de professors, quines 2 o 3 coses creieu imprescindible per implementar l'aprenentatge cooperatiu? Pots començar, Vicky? Sí. Jo, la meva experiència com a formadora ha estat tant a seminaris o a cursos a Catalunya com a fora de Catalunya, però potser l'experiència que jo més he valorat o que més m'ha agradat és la que he tingut durant uns quants anys, no sé exactament quants, però jo diria que 5 o 6, com a formadora del professorat novel·lo, el professorat interí, que em semblava que era una dinàmica molt valuosa que portava a terme la Generalitat fa temps i com que era una formació primer compartida, la compartia amb 2 formadors, per tant ja formaven equip cooperatiu. I això és molt important. Com deia la Berta, si nosaltres donem la visió ja de la cooperació entre professors i de la cooperació entre formadors, la cooperació entre professionals, doncs ja es transmet aquesta dinàmica. I per un altre costat, com que era al llarg del temps, era durant gairebé tot l'any, els dissabtes al matí, doncs podíem practicar amb aquests professors novells tècniques d'aprenentatge cooperatiu, podíem fer grups amb ells, podíem fer propostes, treballaven en grup i experimentaven els mateixos que volia dir treballar cooperativament. Ho han d'experimentar. Els professors han d'experimentar la cooperació per poder portar-la a l'aula. Si no... Queda molt clar el missatge, s'ha d'experimentar abans de poder portar a l'aula. Anna, tu què hi diries? Mira, jo els diria que ho visquin des de la flexibilitat, des de les ganes d'implementar una nova manera de treballar que permetrà atendre millor a tots els alumnes, que els alumnes estiguin més a gust i que aprenguin millor ajudant-se els uns als altres i que tinguin clar que l'objectiu és que tots aprenguin més i millor i que aprenguin iniciant un camí conjuntament amb els seus alumnes. Està bé, perquè la idea que el mestre aprèn també quan ensenya és molt interessant. Teresa,
Quines recomanacions faries? Bueno, em faria moltes, subscriuria el que han dit les meves companyes, la Vicky i l'Anna, d'aquesta importància, i el que deia la Berta, que s'ha de fer, s'ha de posar en marxa el procés d'aprenentatge cooperatiu i se n'aprèn cooperant. Jo diria mestres il·lusionats, mestres que tinguin ganes de canviar, mestres que creguin en els seus alumnes i en les capacitats dels seus alumnes per aprendre i per autorregular i millorar el seu procés d'aprenentatge, perquè de vegades jo crec que els mestres no acaben de confiar en els alumnes i per tant això costa. I finalment assenyalaria un altre element importantíssim que detectem en les formacions, a banda d'aquesta il·lusió, d'aquestes ganes del professorat, que és el recolzament dels equips directius a nivell de centre, perquè realment el puguin provar i puguin trobar espais per cooperar i per col·laborar al professorat. Molt bé. Berta, què afegiries pensant ara en el professorat universitari? Es que yo creo que sobre todo hay que pensar, recojo un poco todas las cosas que habéis dicho vosotras, ¿no? Las demás, pero yo creo que una cosa son los entornos, o sea, en qué entornos podemos aplicar todo esto y tenerlo muy claro, identificarlo y extraer, o sea, no tiene por qué ser dentro de un aula, no tiene por qué ser dentro de unos eventos, o sea, creo que hay que realmente hacer una mirada a dónde podemos aprender y en este caso en equipo. Creo que el aprendizaje horizontal, creo que tenemos que, una de las cosas que tiene maravillosa los equipos es que se horizontaliza el aprendizaje, ¿no? O sea, aprendemos realmente los unos de los otros y creo que si somos equipos de educadores delante de equipos de aprendedores, esa horizontalidad es maravillosa y todos aprendemos, ¿no? Y yo creo que todos, cualquier educador, yo creo que tenemos ya asociado, ¿no?, de serie que seguimos aprendiendo, ¿no? Y por lo menos yo me creo eso, que hay que seguir aprendiendo. Entonces yo intenté, o sea, creo que hay que ir a buscar a los otros, o sea, quiénes son nuestros otros, ¿no? O sea, quiénes son los que van a entender el que necesitamos equipos para llevar a cabo toda esta propuesta, ¿no? O sea, que parece filosófica, pero bueno, esa ideológica de hacer las cosas de otra manera, básicamente. Entonces creo que tenemos que buscar. Molt bé. Moltes gràcies a totes quatre per les vostres intervencions i per la brevetat amb què les heu fet, perquè em sembla que hem estat prou àgils, però al mateix temps prou clars tot el que hem explicat. Avui hem parlat sobre l'aprenentatge cooperatiu, hem anat de la teoria a la pràctica, de l'experiència a la reflexió, hem anat també, diguem, des de la tècnica més concreta fins a la necessitat d'implementar l'aprenentatge cooperatiu. I em sembla que en conjunt aquestes vostres intervencions aportaran molta riquesa i valor afegit ja al web, a la pàgina on la Fundació Bofill va ser penjat el debat d'educació que es va fer fa uns dies. Us recordem que el proper webinar serà el dia 7 de juliol, serà sobre la resiliència i esteu tots convidats per fer-nos arribar també les preguntes, els suggeriments i per seguir-nos. Dispenseu la interrupció i el tall que hem tingut, però ha estat, em sembla, en conjunt un seminari molt profitós. Moltes gràcies i bona tarda.